Miren, ara ja fa un mes, en el plenari ordinari del mes de juliol, jo mateix vaig exposar la necessitat de que la ciutat de Vila-real comptara amb aquest quart d'institut públic per a millorar l'oferta de secundària, batxillerat i formació professional que tenim a la nostra ciutat. Una necessitat que ara, davant les mesures exigides per la pandèmia de la Covid-19, que no sabem quant de temps podran allargar-se, es fa encara més evident. Agraïm que s'hagi acceptat l'esmena presentada pel Partit Popular. Per a nosaltres sí que és important incloure aquestes reivindicacions que la ciutat de Vila-real té en matèria educativa. Entenc que per al senyor alcalde també ho serà, encara que diga que no sap molt bé perquè el Partit Popular presenta això, perquè en el punt 2 de l'esmena que havia presentat el seu grup, el Partit Socialista demanava també aquestes mateixes infraestructures que ha demanat el Partit Popular. Per tant, per a nosaltres és important, no només dins del joc polític, sinó perquè realment pensem que fan falta a la ciutat de Vila-real. Els senyors del Partit Socialista presentaven també en aquest plenari de fa un mes una moció per a garantir la presencialitat de tots els alumnes de Vila-real en el curs 2021. Quedava molt bé aquest titular, però saben quina és la realitat un mes després, a 12 dies d'iniciar-se el curs escolar? La realitat és que ja podem confirmar que tots els alumnes dels instituts de Vila-real no van a poder anar a classe tots els dies del següent curs i hauran de combinar la formació presencial en la formació a distància. Per tant, ni vostès a l'Ajuntament de Vila-real o tenen responsabilitat absoluta, ni tampoc a la Conselleria d'Educació, on aquesta responsabilitat és compartida, han estat capaços de donar una solució a aquest problema. Amb instituts massificats, més massificats del que seria recomanable, prop de 1.000 alumnes al Broquilló i superant dels 1.200 al Tàrrega o a Miralcamp, pensem que està més que justificada la construcció d'aquest quart d'institut a una ciutat de més de 50.000 habitants com és Vila-real. Però tampoc podem amagar que per a que la Conselleria d'Educació pugui complir amb aquesta infraestructura a la nostra ciutat, que com els vaig recordar ja en el passat plenari, no sols és un compromís del senyor Marzà, de compromís, sinó també era un compromís de Ximo Puig, del Partit Socialista i, a més, president de la Generalitat Valenciana. Per a això és necessari que l'Ajuntament faci també la seva feina i oferisca a la Conselleria els terrenys on ubicar aquesta nova instal·lació educativa. Miren, sincerament, jo no sé quin és el benefici polític o electoral que pretenen traure vostès d'aquest encreuament d'acusacions, però sí que tinc molt clar quin és el perjuí que això té per als veïns i veïnes de Vila-real, aquesta falta de diàleg i de treball conjunt entre el Partit Socialista i Compromís. La realitat és que l'única assignatura pendent que vostès han aconseguit desbloquejar i han tardat per a això 7 anys en fer-ho ha estat l'aulari d'infantil del Carlos Sartou, que després de diversos anys en barracons, si tot va bé, els seus alumnes podran tornar a les aules este pròxim curs. És cert, i des del Partit Popular ho reivindiquem, que la Conselleria d'Educació té assignatures pendents en Vila-real en matèria educativa, però, com els dia, no és menys cert que l'Ajuntament de Vila-real, que per tant vostès, que són els que governen, també han de fer la seva feina si volen que la Conselleria avance la seva. No pot la Conselleria d'Educació construir el quart d'institut a Vila-real si l'equip de govern no posa a disposició de la mateixa els terrenys per a fer-ho. Tampoc pot la Conselleria d'Educació avançar en la construcció dels gimnasos del Pasqual Natxer i el Concepción Arenal si l'equip de govern de l'Ajuntament de Vila-real no modifica les errades en la memòria de necessitats d'aquests projectes, tal com li ha reclamat l'administració autonòmica. Miren, senyors del Partit Socialista de Vila-real, em costa entendre aquest joc que vostès se porten amb els senyors de Compromís, però sincerament els dic que seria molt més productiu per a la nostra ciutat que feren la seva feina en lloc de buscar culpables i tirar balons fora. Els repetís, tenen responsabilitat absoluta de gestió a l'Ajuntament de Vila-real i també la comparteixen en la Conselleria d'Educació en Compromís. Per tant, deixen a banda aquesta guerra particular amb els seus socis de govern en la Generalitat i comencen a treballar per fer possible infraestructures que segueixen pendents a la nostra ciutat. Mentre això passe, la realitat és que en 12 dies iniciarem un nou curs escolar a Vila-real on els alumnes dels col·legis Escultor Ortells, Concepción Arenal i Pasqual Natxer no disposaran d'un nou gimnàs als seus centres, un nou curs sense que s'hagi iniciat el projecte d'aquest quart d'institut, un nou curs sense cap notícia del nou Escultor Ortells i un nou curs sense que els alumnes de l'Escola Oficial d'Idiomes disposen d'un edifici propi. Aquest és, pel moment, el balanç de la seva gestió, la del PSOE, Compromís i Podemos en matèria educativa a la nostra ciutat. Moltes gràcies.